Hola a tothom, estudiants de quart d'ESO. Aquest és un petit vídeo informatiu sobre el festival de curs, el festival concurs de curtmetratge Terra Folk Ibisenc, que ens agradaria molt que participéssim. Hola a todos y todas, estudiantes de cuarto de ESO sobre todo. Este es un pequeño vídeo informativo para explicaros un poco los orígenes, para animaros a participar en el Festival de Cortos de Terror Ibicenco autóctono, festival y concurso. Hello everybody, students from 4th of ESO, living in the island. This is a short video, this is a short clip for engaging you to participate, to take part in this Festival de Curtmetratges de Terror Ibicenc, this short film festival, contest also. Hola a tothom, estem aquí en el primer punt dels tres punts on parlarem del poble per explicar una mica, contextualitzar una mica el Festival de Curtmetratges de Terror Ibicenc. Aquí estem a prop del mirador de Sant Hilari, on es posaran les imatges, i en el mirador hi ha la llegenda de l'ermita, de l'església, que es va derrumbar, que va caure just després que sortís tothom de missa. És una de les llegendes del llibre de llegendes de Sant Hilari, de n'Amadeu Benet, que ens servirà per inspirar-nos per fer els curtmetratges de Terror Ibicenc per estudiants de quart d'ESO, de tota Sevilla. Doncs hem pujat en els puig de missa. Aquí no n'hi ha tampoc ni una llegenda en si mateixa, però sí que podem veure perfectament el pont vell, la llegenda del pont vell que s'explica en el llibre de Amadeu Benet, Llegendes de Santa Eulària del Riu, que com hem dit agafem per inspirar-nos i per agafar elements de llegendes, de fantasia. Aquí baix tenim el pont vell i el pont nou. No? El pont vell és el primer escenari de la primera història, del diable, el dimoni, i la Margalida i Antonia. Si heu vist el curtmetratge, veureu que aquesta part, aquesta porta, és on acaba el curtmetratge i on l'esperit, el fantasma, s'apodera de mi. I ara anirem al tercer punt, al tercer punt del poble, en el pont vell, que és un dels escenaris més importants i més terrorífics de les llegendes. Sacrifici i sang en el pont vell, en els arcs del pont vell, en els tres arcs i mig del pont vell. Doncs estem en el pont vell. Ara mateix estic a sobre el pont vell. Allà acaba, comença. I allà acaba, comença també. I la llegenda del pont vell diu, la primera, la més antiga,